Hola, avui cuinarem crestes d'espinacs, pernil i prunes. Els ingredients per 4 persones que farem servir són 4 cebes, 800 grams d'espinacs, 150 grams de prunes, 300 grams de pernil dolç, massa de crestes, un raig de conyac i hem de tenir a casa oli i sal. Hem posat un tovalló humit a sota de la fusta perquè no patini i sigui més fàcil de tallar. Un cop tallada la ceba, la posarem a sofregir. Posarem l'oli a la paella amb cullerades, perquè així és més fàcil de mesurar i no ens passarem. En aquest cas, per 4 cebes, farem servir 4 cullerades d'oli. Posem la ceba a la paella, posem a daurar uns 5 minuts a foc mig. Ara tallarem les prunes més o menys de la mateixa mida que el pernil dolç. Farem uns dauets que serviran per acompanyar les nostres crestes. La pruna té molta fibra, així que aquest serà un plat que juntament amb els espinacs ens donarà un gran aport. La ceba la tenim una mica tendra i daurada i el que ara farem serà afegir el pernil i les prunes que hem tallat i després posarem el raig de conyac, el pernil, les prunes. Donarem un parell de voltes a la paella perquè tot quedi ben barrejat. I ara afegirem el conyac. Posem un raig i deixem que evapori l'alcohol. Un cop s'ha evaporat l'alcohol, posarem els espinacs. Els hem descongelat deixant-los a la nevera el dia anterior. També podem descongelar al microones. En un moment donat podríem posar-los congelats, el que passa és que trigaria molt més la cocció. Afegim al final un polsim de sal, molt poqueta perquè realment el pernil i la massa de crestes ja són salades. Aquestes crestes les cuinarem al forn, és una alternativa a fregir. Hem posat a 200 graus. Hem deixat refredar la barreja d'espinacs perquè si volem omplir la massa de crestes en calent potser se'ns desfaria la massa. Tancarem de dues maneres diferents. Posem el farciment al mig, apretem una mica les vores i tanquem amb la forquilla. Col·loquem a la safata de forn. Hem de tenir la precaució de no omplir-les massa perquè si no se'ns trenca la massa. L'altra manera seria doblegant així. Comencem per un cantó i la posem a la safata. Hem posat un paper de forn perquè no s'enganxin les crestes en el moment de fornejar-les. Hem de tenir la precaució de que l'àcid fòlic es perd una mica en la cocció. Llavors és convenient de tant en tant incorporar fulles verdes en forma d'amanida. Per exemple, amb espinacs podríem fer una amanida també. Així d'aquesta manera incorporem més àcid fòlic. No és necessari pintar-les amb ou, simplement quedarien una mica més brillants. En aquest cas no les pintarem. En 10 minuts estaran llestes. Ja tenim llestes les crestes, el que farem serà emplatar-les. Acompanyarem les crestes d'una amanida de tomàquet. Hem posat una mica de formatge també per acabar de completar la proteïna i també una mica de blat de moro per acabar de completar l'hidrat de carboni. D'aquesta manera teniu un plat sa i equilibrat. Bon profit!